Així comença el regnat de Jaume com un infant al qual juren fidelitat a les Corts de Lleida. De fet, a la crònica ell descriu com està sobre la falda de l'arquebisbe de Tarragona, de l'ancià arquebisbe de Tarragona, i en allà és on els nobles li van a prestar jurament. Però ja en aquí la seva posició és molt incerta i tenia poques possibilitats de triomfar. Tenia dos oncles, Ferran, que era abat a Montaragó, un monestir allà a l'Aragó, i l'oncle avi Sans, que havia estat cobrant a Provença, havia tingut les seves controvèrsies, l'havien apartat del govern per intentar acaparar el poder, no? I que en aquells moments era el comte de Rosselló i Cerdanya, i que tots dos, una mica la seva, aniran maniobrant per tal d'arrabassar-li el poder al rei Jaume. De fet, ja molt infant, perdoneu que torni tan enrere, ell explica que ja havia tingut al bressol un atemptat, que havia intentat per una mena de trampilla, li havien tirat una pedra sobre el bressol, que havia fallat de miracle diví, evidentment, com serà, si no. I llavors aquí, quan és infant, un cop tots els nobles ha tornat a la corona, diríem, la corona catalana-oranesa, és a dir, ha tornat a Catalunya, l'envien a la comanda dels templers de Montsó, que són els altres que una mica completaran aquesta fase d'educació d'un nen que, recordem, pràcticament no ha viscut ni amb el seu pare ni amb la seva mare. El seu mare, com deia jo, li van arrabassar. El seu pare pràcticament gairebé que ni el va voler veure, el va regalar a l'enemic. I llavors té uns primers anys amb Simó de Montfort, que és difícil que recordi, evidentment, per l'edat, però que ell, en el seu imaginari personal, i com podem llegir entre línies en la crònica, en va estar content, i després va passar a l'educació amb els templers durant uns quants anys. Aquest període és un període una mica de sentiments contraris, no? Ell, la seva religiositat, el seu enginy militar, que veurem, evidentment, després en les seves obres de conquesta, es forja dintre aquell monestir dels templers, però ell no deixa de sentir-s'hi presoner. Allà té un company, que és el seu cosí, que és el comte de Provença. Recordem que Provença hi governa una dinastia que també ve de la Casa de Barcelona, i el seu cosí Ramon Berenguer, que evidentment són dos nens tancats en el monestir, segurament hi havia algun novici, algun altre infant, els dels serveis, si més no, de les persones que estaven treballant en aquell monestir, però ell se sent molt sol allà, especialment quan s'enduen el comte de Provença, que també, com ell, ja és comte, però els seus pares s'havien mort i el venen a buscar i ja li donen la majoria d'edat, en el seu cosí. Ell, en la crònica, el llibre dels Feits, es nota com un sentiment, no? I això no deixa de ser aprofitat per tota la patuleia de nobles que en el moment de la seva infantesa estaven campant lliurement pel país. De fet, el papa l'havia tret del captiveri amb Simó de Montfort, però havia debilitat extraordinàriament el poder de la corona perquè havia prohibit recaptar tributs i impostos, i això era molt greu tenint en compte que Pere s'havia gastat molts diners ja en una campanya en terres peninsulars a la batalla d'Úbeda, com en aquesta guerra per defensar els seus vassalls, els senyors que defensaven els càtars. Llavors la corona estava pràcticament arruïnada, no? I llavors veurem una època en la qual Jaume es deixa enganyar, s'escapa, de fet, del monestir dels templers, una mica amb l'idea de que necessita protegir el seu cosí, el fill d'aquells sants, que era el Monó,
Honor va com a buscar ajuda, perquè en aquell moment tenia una guerra personal amb una de les grans cases nobles de Catalunya, que eren els Montcada. Pensem que en aquesta època d'infantesa del comte rei hi ha moltes guerres personals, venjances, no hi ha com una mena de desgavell en què aquests grans aristòcrates acostumen a governar tant el que és el Principat com el que és el Regne d'Aragó una mica a la seva bola, no? Llavors, a partir d'aquí, Jaume, aquest rei que ja havíem discutit, des de l'Aragó per Ferran, des de Catalunya una mica per Sants, que en un primer moment intenta salvar tot allò que Pere havia volgut defensar, però des del papat se l'amenaça amb excomunicar, de fet se l'aparta del que sigui la regència, que havia sigut ell el regent un cop mort el rei Pere, se l'aparta, i llavors tot això és com una situació molt caòtica en la que Jaume surt amb molt bona voluntat per ajudar aquest cosí seu, però acaba embolicat, acaba totalment amb la merda fins al coll en aquestes lluites dels nobles, i uns se l'enduen cap aquí, uns se l'enduen cap allà. En aquest moment té 13 anys, 13-14 anys, i hi ha fins i tot un moment, que aquí ho deixem, en el qual Jaume queda presoner de les corts aragoneses. Els nobles aragonesos fan una reunió a Saragossa, una mica com volent reorganitzar el govern. El rei ha anat d'una banda a l'altra, semblant que ajuda, pensant-se que ajudava amb un o que ajudava un altre, en aquesta mena d'innocència encara infantil, i hi ha un moment en què, amb l'excusa d'aquest desgavell econòmic, els aristòcrates del Regne d'Aragó el convoquen a Saragossa i allà l'obliguen a donar-los tota una sèrie de concessions que buiden de poder al rei Aragó, com a comte de Barcelona és una altra història perquè és un estat diferent. Doncs l'obliguen a fer tota una sèrie de concessions que ell ja tenia prou edat com per entendre que era clavar-se un tret de ballesta al peu, doncs aprofitant-se que de fet és presoner, tant ell com la seva primera muller, però això, com us deia, com aquesta situació, deixem Jaume tancat allà al Palau de l'Alfajeria. Doncs vinga, espero que us hagi agradat. Si és així, feu m'agrada, ditets amunt, el que sigui el medi on veieu aquest vídeo. Compartiu-lo amb aquelles persones que penseu que els hi pot agradar la història, que necessiten una mica desconnectar de tot aquest context que estem visquent ara i esbargir-los el cap, tant si que estan tancats a casa com si estan treballant i per tant ajudant-nos a tots. I res més, si no heu donat també m'agrada a la pàgina o al canal, feu, i així anireu rebent els capítols diàriament. I com sempre, els comentaris seran molt benvinguts, i si teniu preguntes i coses, el proper dia seguirem amb l'època gloriosa ja de Jaume. Fins demà. Ens mirem la tele com si fos aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi, la vergonya ens embolcalla, esperem que